M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre a totes i tots. Benvinguts a Radio Pego per a la vostra crònica Va de vie. Oui, parlarem de paciència i de recompensa, perquè sí, hi ha vins que necessiten temps abans de mostrar tot el seu potencial. Són els anomenats vins de guarda, o reserva, o criança. Però què significa exactament això? Per què alguns vins envelleixen bé i altres no? I què passa amb els vins naturals? Un vi de guarda no és simplement un vi que es pot conservar durant anys. És un vi que evoluciona positivament amb el temps, guanyant en complexitat i harmonia. Un vi que està fet per envellir ha de tindre algunes característiques essencials. Per als vins de maceració, una estructura tànica sòlida, que es polirà amb el temps. Una acidesa marcada, que aporta frescor i permet una llarga evolució. Una gran concentració aromàtica, per mantenir un perfil interessant al llarg dels anys. Una criança adequada, ja siga en bota, en fora o dipòsit de formigó, per donar-li equilibri i estabilitat. Com més llarga i completa siga la vinificació, millor envellirà el vi. La maceració prolongada ajuda a extraure tannins, color i compostos aromàtics que reforcen la longevitat del vi. Això passa tant amb vins negres com en blancs de maceració, els anomenats vins brisats o taronges. Una fermentació llarga i totalment acapada fa que el vi siga més estable amb el pas del temps. L'envelliment en bota també té un paper fonamental. La microoxigenació suavitza els tannins i prepara el vi per una llarga estada en ampolla. És per això que molts vins que passen per fusta necessiten temps abans de mostrar-se en la seva millor versió. Finalment, els vins criats en àmfores obtenen una oxigenació controlada sense la influència de la fusta, la qual cosa els fa especialment adequats per una guarda llarga. Però no tots els vins estan fets per envellir. Hi ha negres que es vinifiquen per a ser consumits joves. En aquests casos, l'enòleg limita l'extracció de tannins, evita una criança massa llarga i prioritza la frescor i la fruita. Vins joves, lleugers i expressius que es poden veure des del primer any. Molts vins naturals segueixen aquest model. Maceracions curtes, envelliment en dipòsit d'acer inoxidable i una cerca de puresa aromàtica sense esperar anys. S'associa sovint la guarda als vins negres, però també hi ha grans blancs. L'acidesa és el seu millor aliat. Un Riesling, un Chenin blanc ou alguns Chardonnay poden envellir durant dècades. Els blancs criats sobre lies amb maceració pedicular també guanyen en complexitat amb els anys. Un vi brisat, per exemple, pot evolucionar espectacularment amb el temps. Parlem de 3 anys mínim per a un vi negre de guarda, 5 anys millor, 8 o 10 anys ideal. Però un vi que s'ha quedat 2 anys o més en barrica
15 o 20 anys. Sovint es diu que els vins naturals són fràgils i s'han de beure ràpidament. Però això no sempre és cert. Si un vi natural està ben elaborat, amb una bona estructura i acidesa, pot envellir perfectament encara que no tinga sulfits afegits. Els sulfits ajuden a estabilitzar el vi, evitant oxidacions prematures i desviacions microbiològiques. Però això no vol dir que un vi natural sense sulfits no puga envellir. Els vins de maceració llarga, els negres amb una bona càrrega tànica i els vins criats en àmfora o formigó són perfectes candidats per la guarda. De fet, alguns vins naturals oxidatius, com els rancis, envelleixen millor que molts vins convencionals. Una vegada més, la clau és la qualitat del raïm i la vinificació. Tindre un vi que puga evolucionar amb el temps és una cosa, però saber-lo guardar en bones condicions és una altra. Hi ha punts a respectar. Temperatura estable, idealment entre 12 i 18 graus, sense canvis bruscos. Humitat suficient, al voltant de 70%, per evitar que els suros s'assequen. Evitar la llum directa, que accelera l'oxidació. Ampolles sempre en posició horitzontal, per mantenir el tap humit i hermètic. Si no es respecten aquestes condicions, fins i tot el millor vi de guarda pot degradar-se prematurament. Un vi de guarda és una promesa. És un vi que es construeix lentament i que recompensa aquells que tenen la paciència d'esperar. Siga un negre estructurat, un blanc mineral o un vi natural ben elaborat, el temps és sovint el millor aliat del vi. Els vinyaters, sobretot el natural, no tenen ni diners ni espai per a guardar les seues successives anyades. Els supermercats només distribuen. Guardar el vi és feina d'un comerciant de vi o d'un restaurant, sempre que tinguen un celler propi, fins i tot amb ambient controlat. Per a particulars hi ha cellers elèctrics, que són una alternativa interessant per a guardar unes ampolles a casa. Salut i vi! I és moment d'estar units